petit, l'investigador Joan Miró va prendre consciència sobre la seva alimentació. La flora intestinal ens canvia segons el que mengem i l'estil de vida que portem. La seva composició pot ajudar al nostre organisme a afrontar els problemes de salut o, al contrari, a no fer res per solucionar-los o fins i tot empitjorar-los. Nosaltres investiguem la flora intestinal perquè creiem que té un paper molt important en el desenvolupament de les malalties que estan apareguent últimament, com l'obesitat, la diabetis o el càncer, i creiem que és important entendre la funció d'aquesta flora per poder prevenir i tractar millor aquestes malalties. Els microorganismes que portem als intestins emeten missatges bioquímics que arriben a totes les cèl·lules del cos a través de la sang. Els missatges són variats i canvien segons la composició dels microorganismes. En alguns casos, aquestes instruccions poden actuar com un interruptor i facilitar que determinats gens de les nostres cèl·lules s'encenguin o s'apaguin. Els interruptors genètics són modificacions de l'ADN o de les proteïnes que compacten aquest ADN i que fan que s'encengui o s'apagui un gen depenent dels missatges que li arriben de la microbiota. Al Llanes Lab el que intentem esbrinar són quins missatges depenen exclusivament de la microbiota i quins no. L'investigador utilitza tècniques cromatogràfiques i d'espectrometria de masses per mesurar els missatges. L'objectiu és desxifrar els mecanismes moleculars amb què els missatges de la microbiota encenen o apaguen els nostres gens. Realment nosaltres ja tenim la manera de modular aquests missatges que arriben a les nostres cèl·lules canviant la nostra microbiota, i això ho podem fer amb l'estil de vida, amb el que mengem, fent esport i amb l'entorn que estem convivint. Si entenem quina és la composició de la microbiota ideal i com funcionen els mecanismes moleculars per fer les modificacions a l'ADN i a les proteïnes, podem afinar molt més quins tractaments i com prevenir malalties com la diabetis i el càncer.